Di casola. Que consumeixo molt xampú? No aconsegueixo enfocar. Està buit. Enfoca això, perquè està buit. No, surt... I ja està. Enfocat. Estic actuant. No estic actuant. Així no, així no, va. Anem cap a Lleida. Què volem de pati? Patates. Hola. Adéu, bona nit. Vale, igualmente, bona nit. Adéu. Passem? No, no passem. Podríem haver passat. Es pot pagar amb targeta? Vale, pues a Tokio amb pedales. No, no toca. Què passa? Per un moment pensava en el sentit. Oh, Joan. Hola. Hola. Hola.